Després d'estar amunt i avall per la Seu, ara toca baixar una mica el ritme. Només entrant aquí, ja es nota una calma especial, diferent. Aviam què hi trobem. La Vall del Cadí és una casa rural situada als peus de la Serra del Cadí, un lloc perfecte per desconnectar sense allunyar-te del tot, a 5 minuts en cotxe de la Seu d'Urgell. Ordiguer, migdia, Cristall i Maridana, és la meva. Quina bona pensada, són totes les canals de la Serra del Cadí. Opa, quina habitació! Ai, quines vistes! Crec que avui dormiré com mai. Però va, anem a activar-nos i anem a descobrir què ens amaga aquest racó de Pirineu. El millor d'aquest lloc és que encara no sé si mirar la casa, els jardins o aquestes vistes. És que és tot espectacular. Aquesta tarda, un bon llibre i a relaxar-me aquí a la Vall del Cadí. Seguríssim. Home, i una barbacoa, és que aquí ho tenim tot. Hola! A veure, us he de dir que aquí jugueu amb avantatge amb aquestes vistes. Sí, això ens ho diu molta gent. Entenem perfectament perquè la gent ve, ja ho hem vist, però què diries que és el que busquen quan fan una reserva? A veure, doncs jo crec que la gent realment ve a desconnectar, a estar entre la natura, la tranquil·litat, però sí que és veritat que després venen molts esportistes i aventurers perquè estem al mig del Pirineu i al final aquí hi ha zones fantàstiques per anar amb moto, amb bici. Tampoc esteu perduts a la muntanya, per tant teniu la Seu aquí, a tocar. Sí, això és veritat, estem al costat de la Seu, del Parc del Segre i bueno, també d'Andorra. Andorra. Sí. No, és espectacular. Sí, sí. Perquè... Ostres, i això què és? Sí, doncs la casa forma part d'una explotació ramadera familiar, ja que per nosaltres és important mantenir aquest vincle amb la vida rural i el territori. Clar, és una altra manera més de viure que per desgràcia s'està perdent. Sí, per això ens agrada que quan ens venen els turistes a visitar puguin veure aquesta part també del Pirineu. Super interessant. Crec que tens feina. Et deixo treballar, ens veiem després. Jo segueixo investigant. Genial. Després de tot el dia amunt i avall, crec que faré cas al meu cos i a aquest lloc. Aturar-me, relaxar-me. Fins demà. Aquí és. Hola, bon dia. Voldria esmorzar. Bon dia. Has pogut descansar? Bon dia. Moltíssim i superbé. Tot això és per mi sol? Sí, sí, ja Bueno, per sort, vinc amb gana. Avui el dia promet, caram. Una de les millors maneres de conèixer un territori és a través dels seus productes. A la Vall del Cadí aposten pels productes de proximitat, donant valor als productors locals i mantenint viu el vincle amb el territori. Aquí tens el cafè amb llet. I aquesta llet és de les vaques que vas veure ahir, Ivan? De les d'ahir? Sí, sí, Moltes gràcies. de res. Una manera d'entendre el turisme més sostenible, respectuós amb l'entorn i amb les persones que hi viuen. Ara sí, ja estic preparat per començar el dia. I això és precisament el que té d'especial la Vall del Cadí. Aquí pots desconnectar, però sense deixar d'estar a prop de tot el que t'ofereix la Seu d'Urgell i el seu entorn. Hi ha llocs que et conviden a córrer per veure-ho tot. I després hi ha llocs com aquest que et recorden que també està bé aturar-se una estona. La Vall del Cadí, la porta d'entrada als Pirineus.